Ens endinsem en el camí de la història de la literatura catalana aprofundint en els escrits dels poetes trobadorescos que freqüentaven castells i palaus. El poeta canta exaltant les virtuts d'una dona casada que sempre és superior socialment al poeta i per això ell s'hi acosta. Després de la poesia ens aturem en la història. Continuem amb la societat medieval i ara ens centrem en els més poderosos, els monarques. Les seves accions i gestes ens han arribat a través dels relats dels cronistes. Amb ells tenim el testimoni d'una època heroica i cavalleresca, irrepetible. I les evidències són una reina d'Aragó decidida, que resol amb enginy la seva atracció pel navegant Cristòfol Colom. I nos, de l'orgull que sentíem per l'aventura de Colom, fèrem un pacte amb ell, a les nits que el nostre marit estigués absent del llit. Un dels esclaus acabats d'arribar d'Amèrica l'avisaria que tenia la llibertat d'infiltrar-se a la nostra cambra. I així visqueren moltes nits de passió fins que l'esclau ens va delatar el nostre marit. Un rei amb olfacte científic que soluciona el problema dels microbis de la llet crua i ofereix un aliment ric en proteïnes als seus súbdits. Nos provarem per primera vegada llet bullida i no emmalaltirem. Després la presentarem al nostre poble i tots ens felicitarem. Té un sabor tan ric i dolç. Visca el rei! Visca el rei! Tothom xisclava. El poble saltava d'alegria. Havien descobert la llet com un aliment per a tothom. Un monarca que comprèn el valor de l'entesa i el pacte per al progrés del seu poble. Veïns, nos fèrem un pacte amb Lluís I de Portugal i unificàrem els territoris. Per aquest pacte podrem ampliar les nostres fronteres sense entrar en guerra. Nostra riquesa serà admirada. Nous territoris tindrem, noves llengües i cultures aconseguirem. Amb aquest pacte, nos farem història i formarem un regne poderós. Avancem en la història i en la literatura. I ara ens situem en el segle XV. Entrem a conèixer la novel·la cavalleresca. I llegim episodis del Tirant lo Blanc. El relat està ple d'humor, ironia i d'erotisme. Seguim amb poesia. Ara coneixerem Ausias Marc. Llegim uns versos plens de sentiment que ens parlen d'amor no correspost. El poeta clama a una dama altiva que no l'escolta. I les evidències són... Un torneig entre cavallers emmascarats amb final sorprenent i amb perspectiva de gènere. Quin combat tan increïble! Treu-te't la màscara! Tothom va quedar bocabadat en veure que el nou campió no era un home com tots pensaven, sinó una dona. Visca la campiona! Visca! He volgut participar en el torneig del poble per demostrar que les dones poden lluitar i guanyar. Aquest premi el dedico a la mare i a l'àvia, que sempre han treballat sense cap reconeixement. La meva victòria és una aposta perquè les dones tinguin l'oportunitat de participar i ser lliures. Una altra història de màscares, darrere de les quals s'amaga un amor secret i prohibit. Tot seguit es va treure la màscara i va descobrir el seu rostre cicatritzat. Una marca d'espasa travessava verticalment el seu ull dret, però, per sort, el deixava intacte. Des d'aquell moment, tots dos van quedar enamorats per sempre. Tanmateix, havien d'afrontar un problema. Ell era el cavaller emmascarat, i jo, la princesa del regne, el nostre havia de ser un amor clandestí. Uns amors que esclaten com roses a l'abril, però ferits per una plaga, la barrera social entre els amants. Noble dama, la vostra gràcia il·lumina el meu cor. Encara que les nostres posicions siguin molt diferents, permeteu que la meva humilitat sigui el punt que uneixi els nostres mons. Desitjo demostrar que un cor sincer no coneix límits. Doneu-me permís per festejar-vos i junts desafiarem les barreres que ens separen. M'entregues la teva mà per primera i última vegada. La teva silueta s'allunya. Et segueixo i els meus peus es mouen sols. Però m'aturo
i em ve a la memòria la fugaç unió de les nostres mans. El record em fa mal, estrenyo el puny amb força i sento el tacte metàl·lic del teu anell de compromís. Sospiro amb ràbia quan recordo que no he estat jo qui te l'ha entregat. Em sento com una flor marcida abans de néixer. Així ens arriba la imatge d'una dama hostil que atormenta el poeta enamorat. Quan les roses s'obrin de bon matí, sempre, sempre em recordaré de vos, cantant, rient, alegre sense fi, mentre jo em fonia pel vostre amor. Heu estat amb mi altiva i cruel. Per res del món no m'heu donat la sort de mostrar la meva ànima fidel. En un cor tan fred, les roses han mort. Together, I will hold you tight.